aquí potser si ho deixessin, si encara com que la cosa estava a la venda econòmicament i poder no tenen poden inversions i tal, pues que en vez de deixar-ho allà una cosa que l'únic que passarà és el que he parlat, que l'únic que pot passar és que vagin els ocupes, es foten allà dintre, m'entens? Pues llavors que ho diguin i si nosaltres allò podem fer-ho servir,